Molt bona tarda. Doncs avui, mireu, és una d'aquestes sessions que sempre fa moltíssima il·lusió. Ja ho sabeu tots, i totes vosaltres, la Societat Catalana de Geografia i la Societat Catalana d'Ordenació del Territori són societats de l'àmbit acadèmic, però que, diguéssim, tenen una permanent preocupació de traslladar el coneixement científic produït des dels àmbits de la geografia, l'economia, l'arquitectura, l'urbanisme, la sociologia, a l'acció pública, a l'ordenació del territori, com un instrument de govern. Doncs bé, deixeu-me llegir un passatge molt breu, un passatge curt d'una entrevista que el professor Nel·lo, diguéssim, li va fer el seu dia al professor Indovina parlant de la ciutat difusa. El professor Indovina diu: "Pero estos problemas, los de la ciudad difusa, no podrían ser resueltos negando la evidencia de que nuestras áreas urbanas han cambiado, ni a partir de la nostalgia de una ciudad compacta, compendio de todas las virtudes que, francamente, creo que nunca ha existido en la historia. De la cuestión no es aceptar o rechazar la realidad de la ciudad europea y de la ciudad difusa, sino que la cuestión es cómo gobernar el proceso urbano, un proceso que precisamente ha estado demasiado falto de gobierno". Només amb aquesta frase ja té justificació dedicar una jornada de la nostra societat al professor Indovina, aprofitant l'efemèride dels seus 90 anys d'aquest 2023. Per fer-ho, comptarem avui amb quatre professors que han compartit espais, aprenentatges amb el professor Francesco Indovina. Ens acompanya, en primer lloc, l'Antonio Font, doctor arquitecte catedràtic d'Urbanisme i professor emèrit de la Universitat Politècnica de Catalunya. Al llarg de la seva trajectòria ha combinat de forma permanent l'anàlisi territorial i l'expressió física del desenvolupament urbanístic amb els instruments de planejament, tant a escala de ciutat com d'hàbits territorials d'àrea vasta. Aquest adjectiu d'àrea vasta, tan italià i que resol també molt sovint la qüestió de l'escala que nosaltres de vegades tenim massa problemes per poder abordar. Ens acompanya la Pilar Riera, professora, doctora en Geografia, professora jubilada de la Universitat Autònoma, incansable analista del fet urbà des de la seva forma, com el professor Font també, però també des de la configuració sistèmica de les àrees funcionals i de l'estructuració urbana del territori. Pilar, moltes gràcies per venir, Antonio. En tercer lloc, en Joan Vicente, és professor titular de Geografia, del Departament de Geografia de la Universitat de Girona. I cal esmentar que va començar a preparar el seu doctorat amb una visita, si no m'equivoco, al Departamento de Análisis Económico y Social de la Facultat d'Arquitectura de Venècia. De tal manera, diguéssim, que l'empremta d'Indovina li ve des de ben a l'inici de la seva carrera acadèmica dedicada en molt bona mesura a l'ordenació del territori i a la geopolítica, dos àmbits de la geografia que formen una parella indissoluble, tot utilitzant un cop més una frase del mestre Indovina que defineix l'ordenació del territori com una pràctica política tècnicament assistida. Per conduir l'acte, comptarem amb el professor Nel·lo, Oriol Nel·lo, professor de Geografia de la Universitat Autònoma de Barcelona. La seva carrera, evidentment, ha estat sempre imbuïda pel pensament polític que l'ha dut a prendre responsabilitats al Parlament de Catalunya com a diputat, ha estat secretari de Planificació Territorial del Govern de la Generalitat i és president del Consell Assessor del Pla de Barris de la Ciutat de Barcelona. Com sabem, Oriol Nel·lo ha estat un estret col·laborador de Francesco Indovina. Mantenen una amistat que he de confessar que sempre han obert i sempre han compartit amb les persones del seu voltant. I és també l'autor de la publicació Francesco Indovina de l'anàlisi del territori al govern de la ciutat, inclosa la col·lecció Espacios Críticos de l'editorial Icària. Allora, vi auguriamo, professore Laura, grazie anche per il tuo intervento nella confezione della giornata e vi auguriamo a tutti voi una bellissima serata. Lascio la parola al professore Oriol Nel·lo. Grazie, Oriol. Si em volen posar, sisplau, la... Bona tarda a tots, bona sera, Francesco. Deixeu-me, abans que res, agrair molt cordialment a la Societat Catalana d'Ordenació del Territori la seva invitació, a l'IEC la seva hospitalitat, a tots la vostra presència en aquesta tarda plujosa. Veritablement, no, tal com estem, no és de lamentar que plogui, però potser s'hauria pogut esperar un parell d'hores, això ja hauria anat molt bé. Estem aquí, ens ho deia ara en Josep Wagner, per debatre sobre la trajectòria de Francesco Indovina i en particular sobre la seva repercussió a Catalunya. Amb això segurament, diguem-ne, miraríem de cobrir amb aquest acte dos objectius, no? Per un costat, doncs, honorar, si volem dir així, un autor que ha tingut
una molt notable repercussió entre nosaltres, que ha inspirat recerques, que ha orientat també actituds respecte a la pràctica de l'urbanisme i l'ordenació del territori. I aprofitar en fer-ho per reflexionar sobre les dinàmiques territorials i els reptes que aquestes ens plantegen. No? Essencialment, ara ens ho recordava Josep Wagner, Francesco Indovina ha volgut sempre lligar l'anàlisi del territori, no? L'anàlisi de les transformacions territorials amb la voluntat del seu govern, no? Del govern d'aquestes dinàmiques en benefici de la col·lectivitat. I aquest és també, de fet, no? L'objectiu principal de la Societat Catalana de l'Ordenació del Territori. No? I per tant, és del tot enraonat, no? que la societat vulgui dedicar un acte, una tarda, per debatre sobre la trajectòria d'Indovina i la lectura que n'hem fet des d'aquí. Comptem, com ens dèiem, en la presència de professors de tres universitats catalanes amb les que Indovina ha tingut una especial relació, Antonio Font de la Politècnica, Pilar Riera de l'Autònoma i Joan Vicente de la Universitat de Girona, i cada un d'ells ens parlarà d'un aspecte de l'obra d'Indovina, potser Font més la qüestió de la morfologia urbana, Riera més la part d'integració del territori, Vicente més les qüestions de xarxa urbana, però naturalment el que ells diguin estarà molt bé. Abans però de donar-los la paraula, jo voldria fer un petit recordatori de la trajectòria de Francesco Indovina i de les seves repercussions a Catalunya i com ens han anat arribant. Indovina, aquí el teniu amb aquesta fotografia dels anys 70 a Venècia, armat d'una còpia d'Il Manifesto, va néixer a prop de Palerm, Termini Imerese, l'any 33. Acaba de complir, doncs, 90 anys, formidablement ben portats. En la seva trajectòria hi ha una primera etapa siciliana en què estudia dret, perquè dirito serve a tutto, li va dir la seva mare, i ell ho va fer tot i que molt de seguida se'n va anar apartant. Va fer uns primers estudis de caràcter sociològic sobre la ciutat de Ragusa i a partir d'això va saltar a Milà. I a Milà va anar amb aquest centre d'estudi i ricerca sobre l'estructura econòmica italiana de la Fundació Gian Giacomo Feltrinelli. Aquell think tank vinculat a l'editorial Feltrinelli, aquella gran màquina cultural italiana, no? De la que sortiria l'editorial, però de la que també amb el centre d'estudis, etc. Va treballar durant tota la dècada dels anys 60 a Milà, i a partir de l'any 70 es va establir a Venècia. A Venècia, a l'Institut Universitari d'Arquitectura, va dirigir durant molts anys el Departament d'Anàlisi Econòmica i Social del Territori. En aquell moment, i ara ho podem comentar breument, no? L'IUAP a Venècia era un centre formidable de reflexió i d'acció sobre el territori. Era el temps de Giovanni Astengo, el temps de Ceccarelli, el temps d'Indovina, etc., que han deixat una petja formidable tant en els estudis sobre la ciutat d'Itàlia com també en la pràctica de l'urbanisme. Aquest jubilat ja de Venècia, com que no hi havia manera de fer-lo parar, el van cridar els companys del Departament d'Arquitectura de la Universitat de Sassari i encara durant gairebé una vintena d'anys més va estar ensenyant a l'Alguer. En la trajectòria d'Indovina normalment, no, es distingeixen com dues etapes. Una primera, que és més la dels anys des del final dels 60 fins al final dels 80, en què la preocupació principal és el tema dels moviments urbans, de l'habitatge, d'aquelles peces que ells anomenaven de ricerca azione. No? Era un moment, com vosaltres sabeu, de gran ebullició social a Itàlia, de gran commoció social a Itàlia, i estaven particularment preocupats per veure de quina manera la recerca que feien servia no només per conèixer el territori, sinó per donar suport també als moviments socials que en aquell moment estaven en marxa, en particular amb el tema de l'habitatge i amb tals altres, amb obres molt, molt notables, los Preco Edilizio i encara d'altres. No? Com vosaltres sabeu,
aquest moviment va tenir després de Liani di Piombo, no? d'aquell període particularment dur i convuls de la història italiana, un retrocés molt, molt notable. Coincidint amb aquest retrocés, es produeix també un gir en els interessos d'Indovina. I passa més cap a l'estudi de la morfologia urbana, de les estructures urbanes, de la integració del territori i del govern de la ciutat. A partir d'aquella obra seminal, d'aquella obra de la Città Difusa, que és una obra doncs, que tindrà una gran repercussió, no? Anirà desenvolupant tota una sèrie de treballs, d'estudis, que el portaran de la Città Difusa a l'Arquipèlago Metropolitano, sempre preocupat amb els temes del govern de la ciutat. Ara fa poc amb en Joan Vicente vam ser a Venècia i vam estar amb ell. Francesco, cosa fai? Adesso ho iniziato a scrivere un libro. Quin llibre? Una storia della città. És una cosa formidable, no? Els 90 anys, posar-se a escriure una història de la ciutat. I és que és així. Indovina, diguem-ne, si ser vell és perdre empenta i perdre curiositat, doncs no ho és. Aquí com ens va arribar la seva petja? Ens va arribar inicialment a través d'aquesta dona que teniu aquí, entre Enrico Berlinguer i Gregori López Raimundo. Laura Zumin és una professora italiana que va arribar a Barcelona en els anys 60 a través d'un recorregut molt complex i quasi gairebé aventurós. Qui el vulgui llegir, acaba de publicar ella unes memòries que us recomano molt i en les que explica aquesta trajectòria. Laura Zumin, si no m'equivoco, va ser membre de la nostra societat, com ho era el seu marit, Lluís Brau, no? I va ser ella la que d'entrada ens va fer conèixer uns primers treballs d'Indovina. Aquell treball famós, sull'uso capitalístico del territorio, aquell article escrit juntament amb Donatella Calavi i publicat a la revista Arquivio d'Estudis Regionali, que ell dirigiria durant tants anys. Després d'això, i pràcticament coincidint amb això, es va produir aquelles trobades sobre l'Otta Potere Piano que es van realitzar a Precanziol, amb una de les seus de l'IUAP, en les quals van assistir, entre altres, Jordi Borja, que ens acompanya, Eduardo Mangada, i també companys portuguesos, Nuno Portes, entre altres, etc. D'aquí van sortir una connexió entre aquests urbanistes nostres, que en aquell moment estaven sortint doncs, de la dictadura, molt interessats, molt preocupats per allò que s'estava fent a Itàlia amb l'urbanisme, aquell que es va anomenar reformista, i no només amb el reformista, no? Allò que feia Giuseppe Campos Benuti, però també el que feien aquests altres, els Xacarellis, els Indovines, etc etc. I d'aquí va començar aquesta relació que es va anar mantenint al llarg de tots els anys. En Manel Solà Morales, conscient d'això, va publicar molt de seguida Los Preco Edilizio, en aquella col·lecció que tots recordareu de Gustau Gili. Indovina va anar seguint l'evolució de l'urbanisme espanyol, ara no entrarem en detalls, van organitzar aquesta gran mostra de l'any 89 sobre els 10 primers anys de planificació urbanística a Espanya, els 10 primers anys dels ajuntaments democràtics, en Jordi Borja també hi era, però la seva relació més estable aquí a Catalunya va començar sobretot en el moment en què es va establir aquells acords de col·laboració entre l'IUAP i l'Institut d'Estudis Metropolitans de Barcelona. Això va ser a finals dels 80, inicis dels 90. La desproporció entre una i altra institució era evident, entre el Palau de Catron, al costat del Canal Grande, i la petita torreta noucentista de l'arquitecte Pelayo Martínez a Bellaterra, doncs era evident i no era només una desproporció arquitectònica, sinó que era una desproporció en molts altres aspectes.
La qüestió és que a partir d'aquí Indovina va començar a venir de manera força habitual i així les seves teories, en particular sobre la ciutat difusa, van tenir una gran divulgació. Segur que Pilar Riera ens parlarà dels detalls i també dels mals entesos que va suscitar les seves posicions, la manera segurament distorsionada com molt sovint vam llegir allò que enteníem per ciutat difusa. Hi ha diversos articles publicats per la mateixa Pilar, juntament amb Abel Albet, etc. Fruit d'això va comportar que Indovina es anés interessant cada vegada més i més per les dinàmiques urbanes a Barcelona. Va treballar en el Pla General de Terrassa, dirigit per Manel Solà Morales, junt amb Miquel Àngelo Sabino, que és aquest company que tenim aquí. I segurament podríem pensar, potser, que la seva reflexió sobre la difusió urbana, amb aquest contacte amb una gran metròpoli, diversa de la metròpoli veneciana, de la metròpoli vèneta, potser es va enriquir en la reflexió cap als processos metropolitans. D'això en va sortir aquest llibre que teniu aquí, Barcelona, un nuevo ordine territorial, en què van participar una colla d'autors d'aquí de catalans. I en el mateix moment, a més, va també entrar en contacte amb col·legues de Lisboa. I va treballar durant gairebé també 10 anys a Lisboa, de tal manera que la seva presència aquí era una presència no només catalana, no només barcelonina, sinó ibèrica. Sobretot a través d'aquest company amb el que el veieu aquí, Víctor Matías Ferreira, un sociòleg que dissortadament ens va deixar ara fa pocs mesos. I van fer aquest projecte a Cidade de Expo 98, que era un projecte formidable que es deia Observar en cuando se realiza el procés de la Expo i també aquell, etc. Hi ha altres qüestions. Ha dirigit cursos del CUIM, aquest llibre publicat per la Diputació de Barcelona, La ciutat de baja densitat, en què torna sobre el tema altra vegada de la morfologia urbana, i va participar en múltiples projectes de recerca, potser un dels més notables, aquest de l'explosió de la ciutat, en què dirigien juntament Antonio Font, Nuno Portes i Francesco Indovina, que ja és dir, diguem-ne. Aquí teniu les dues versions, la versió catalana, la versió italiana. Antonio segurament ens en parlarà. Fruit de tota aquesta trajectòria, de tota aquesta relació, l'editorial Icària, en la seva col·lecció Espacios Críticos, li va voler dedicar un dels seus volums. Sabeu que Espacios Críticos és aquesta col·lecció sobre el pensament territorial, i el quart volum de la sèrie, aquí teniu la data de la seva presentació amb Abel Albet i Antonio Font, és el quart volum de la sèrie. Cal cridar l'atenció amb aquesta sèrie, no em vull extendre sobre això, que amb una situació acadèmica en el que el pensament territorial està tan centrat a les influències anglosaxones, aquesta sèrie ha dedicat dels primers 15 títols 3 autors italians. Francesco Indovina, Franco Farinelli, i està a punt de sortir, en Joan Vicente no em desmentirà, un volum sobre Giuseppe de Matteis. Acabo. Tota aquesta trajectòria ha estat també reconeguda aquí amb diversos premis. Indovina va rebre el Premi Joan Vilagrassa de la Universitat de Lleida, el Club de Debates, no d'Estudios, sinó el Club de Debates Urbanos, que és aquell club de Madrid, que animat en bona mesura també per Eduardo Mangada i altres col·legues, el va fer socio d'honor, ara fa uns anys, i hem mantingut aquesta relació molt, molt, molt sovintejada. Més enllà de l'anècdota, ja veieu que hi ha aquí una línia de reflexió, una línia de penetració, d'intercanvi d'idees que ha sigut molt mútuament enriquidora. I per això penso que és del tot enraonat que en puguem debatre, que puguem discutir avui plegats què és el que n'hem après,
quines són també les limitacions de les seves propostes i quines són les seves potencialitats. I ara m'aturo aquí i donaré la paraula als meus companys. Res més, moltes gràcies. Si vol començar, Antonio Font. Bueno, pues, bona tarda, buenas tardes. Primero de todo, agradecer la invitación para participar en este homenaje de la SCOT a Francesco Indovina. Y quisiera empezar completando algunos de los datos que ha dado Oriol, que son más personales, pero que significa también la relación entre Francesco y nuestro equipo de trabajo. Primero en el LUB y después con la cátedra de la Escuela del Vallès. Yo conocí a Francesco en Preganciol, en Treviso, el año 72 en el seminario Lotta, Podere e Piano, que también estaba Jordi Borja y más gente. Era el momento en que estábamos discutiendo si se tenía que montar también una carrera específica de urbanismo, y en aquel momento el IUAP, el Instituto de Arquitectura de Venecia, arranca la aula de urbanismo y Francesco justamente es el encargado del análisis territorial. En aquel momento el rector era Bernardo Secchi y era el que a unos imberbes como nosotros nos pasó las diapositivas y nos hacía las traducciones, en el que todavía nuestro italiano era mucho peor. En el 75 publicamos, gracias a Francesco y a Paolo Ceccarelli, un artículo en la revista Città Classe, el número 5, que dirigía Paolo y Francesco, sobre Barcelona, crescita urbana come investimento fisico. En el 77, ya lo ha dicho Abans Oriol, se publica con el Laboratorio de Urbanismo el Spreco Edilicio, que Marsilio había publicado en el 74, y que aquí se traduce como el despilfarro inmobiliario, y que lo traduce al castellano mi amigo y paisano Jesús Gago. En el octubre del 24 al 27, esto es muy importante para nosotros porque es la primera vez que aterrizan Indovina, Lanzani, Secchi, Smets, Portas, a un seminario en la construcción del territorio, una línea de investigación sobre los territorios metropolitanos de la ciudad postindustrial, que se celebra en Valencia y que va a ser un poco el origen de todo este trabajo de investigación sobre la explosión de la ciudad. En febrero del 2002 hay una jornada sobre la città esplosa, la Triennale de Milano, Ricerche sulla urbanizzazione diffusa in Europa, en el que a la mesa redonda está Vittorio Gregotti, Jiménez y yo mismo, organizado por La Barra y Boeri, y en el que están pues, las primeras figuras del tema, como Aimonino, Balducci, Ceccarelli, Cecchetto, Curti, De Matteis, etcétera, de Martinotti, Palermo, etcétera. En septiembre del 2003, en la Universidad Menéndez Pelayo, aquí en Barcelona, en el CCCB, hacemos un seminario sobre la explosión de la ciudad. Ya estamos trabajando conjuntamente sobre ese título y sobre ese trabajo. Entre el 2004 y 2007, propiamente, son los trabajos de la explosión de la ciudad, transformaciones territoriales en las regiones del sur de Europa, en el que se celebra una serie de conferencias y una exposición ambulante que está primero en Barcelona, después en Madrid, Bolonia, Lisboa, Valencia, Túnez, etc. En febrero del 2004, un nuevo seminario, Nuovi strumenti di governo del territorio metropolitano, Barcelona, Bolonia, que se celebra en la sala del Consiglio de la provincia y en la Facultad de Economía. En el 2005, la planificación territorial de la región metropolitana de Barcelona, un artículo que impulsado por Francesco, publicamos en la revista Área Vasta de Salerno. Y finalmente, en el 2007, la publicación, ya la ha citado antes Oriol, del libro de la baja densidad, Lógicas, gestión y contención, en la colección de la Diputación de Barcelona. Y finalmente, en noviembre de 2012, la presentación del libro de Oriol Nelo, que tendremos ocasión
de discutir o de concretar. Para este acto, Oriol Nelo y nuestro presidente, Josep Bagena, me han propuesto hablar sobre morfología urbana y explosión de la ciudad. Seguramente por mi militancia durante más de 25 años en el estudio de la morfología de las transformaciones territoriales en la región metropolitana de Barcelona y por dirigir con Francesco Indovina y con Uno Portas la investigación que hemos citado anteriormente. Además, por mi estimada relación académica y de amistad con Francesco Indovina. Y como homenaje a Francesco, y más allá de este recordatorio de estos datos, de la mano de la clave de lectura Los procesos son más importantes que las formas, del libro de Oriol, intentaré señalar un poco las coincidencias de las dos líneas de investigación suyas y nuestras y los posibles matices entre el pensamiento del maestro y un equipo universitario modesto. Claro, Francesco y nosotros, de alguna manera, partimos de la perspectiva espacial para abordar el examen crítico de la realidad territorial y social y el papel del espacio en todo este problema. Es el análisis de las transformaciones urbanas y territoriales a los cambios en la morfología inducidos por el proceso de urbanización, dice Oriol, de metropolización contemporánea, los retos que plantea y las posibilidades de su gobierno en una orientación favorable a los intereses de la mayoría y de los más desfavorecidos. Tres paradigmas, entonces: dispersión, metropolización, gobierno de los procesos. Cada problema territorial urbano debe concretarse con el conjunto de la estructura social en el que los procesos de producción y apropiación de la riqueza son determinantes. Por ello, dice Oriol, poniendo en boca las afirmaciones de Francesco, la solución no puede ser únicamente técnica, sino primero política y vehicularse a través de los mecanismos de gobierno. La práctica urbanística, y esta es una definición bien bonita, como suma de decisiones políticas técnicamente asistidas. No siempre los políticos están a la altura y, por lo tanto, me viene a la cabeza aquella afirmación de Rivas Piera, planifica que algo queda, ¿no? El estudio de la forma urbana, nos dice Francesco, no es un fin en sí misma, sino para analizar las dinámicas sociales que generan, descubriendo contradicciones, evaluar costes y beneficios para la población afectada y explorar formas de gobierno. Esto es en un escrito del 2003. Dice, la ciudad no es una forma, o una estructura física. Yo diría, no solo es una forma o una estructura física, sino que relaciones sociales, trabajo, búsqueda, comercio, diversión, etcétera, son las componentes de la ciudad. No es que la forma urbana resultante sea indiferente o no cuente, pero una ciudad en ausencia del hombre es un yacimiento arqueológico, algo que no es ciudad. La posibilidad de condición urbana en ausencia de las características. Esta es una discusión también bien interesante a partir de la ciudad difusa, de los cambios que se producen en una ciudad difusa, primero con servicios locales de proximidad y posteriormente cómo va transformándose a través de unos servicios más generales, más representativos, más de una condición diferente de ciudad. Bien, pues nos avisa que puede haber ciudad sin haber esa condición urbana y viceversa. Y finalmente, la lectura de las transformaciones urbanas o de ciudad deben de ser leídas a partir de las transformaciones económicas, sociales, culturales y estilo de vida. Un escrito del 2009 en el artículo de la Città Difusa
al arquipélago metropolitano. Bueno, como veis a través de estos textos, yo creo que es una línea de pensamiento sobre la morfología y su trascendencia para el estudio de las transformaciones urbanas y territoriales, centrada sobre todo en las dinámicas económicas, sociales y sobre el gobierno de los procesos, que a mi juicio es complementaria o en paralelo a una visión más física o material de la ciudad y del territorio que comparten la relación bionívoca entre el espacio y las dinámicas sociales, económicas, culturales. Y que, para subrayar una u otra clave en la mirada, se presentan como algo diferentes. La forma urbana y las dinámicas sociales, económicas y culturales son síntesis, son expresión de las relaciones espaciales temporales, síntesis de otras dimensiones de la realidad como conjunto de elementos físicos que la materialidad del territorio permite transmitir de generación en generación y como soporte material, vialidad, parcelación, edificación, etcétera, que la historia entrega en las operaciones de construcción y transformación de la ciudad y el territorio. Por lo tanto, para nosotros, ¿qué es la morfología, ¿no? Pues la mirada morfológica a la ciudad y al territorio desde su dimensión física o construida, por su carácter sintético de otras dimensiones de la realidad, funcional, económica, social, etc., resulta más detectable y permanente, necesaria para entender las transformaciones en curso y plantear un proyecto territorial renovado. Dimensión física, como solo una de las caras de un prisma virtual, representativo de las diferentes dimensiones de la realidad, sin las cuales su entendimiento y enfoque proyectual serían insuficientes. Una mirada estructural, por lo tanto, a los caracteres morfológicos de la ciudad y del territorio construida, como expresión de la sociedad actual en el espacio, de los procesos en curso y de sus nuevas formas que permiten comprender su naturaleza y problemas específicos, así como avanzar en la construcción del proyecto urbanístico y de su mejora y desarrollo. En la situación contemporánea, al menos en el continente europeo, podemos constatar la existencia dentro de las regiones urbanas y metropolitanas de unos territorios morfológicos, les decimos nosotros, como ámbitos de integración funcional, económica y social, más allá de la contigüidad física o distancia entre sus asentamientos. Son producto de un proceso relativamente reciente de metropolización que se presenta como tendencia en la configuración de una metrópoli territorial, como modalidad evolucionada y diferente de la ciudad y el territorio tradicionales, en el que se establecen nuevas interdependencias funcionales y relaciones sociales entre los núcleos urbanos y sus anteriores periferias, quizás hoy ya dotadas de centralidad y en la que territorios cada vez más alejados de la ciudad central adquieren comportamientos sociales, estilos de vida, consumos de suelo o de energía, o constatan la aparición de artefactos construidos similares a los de aquella. En efecto, los territorios morfológicos como formas de crecimiento en el origen de su materialidad física serían producto de diversas acciones materiales, parcelación, urbanización, edificación, de manera unitaria o separadamente en el tiempo, que se van superponiendo hasta alcanzar su configuración actual. Pero una interpretación morfológica de una realidad urbana hará referencia a un momento histórico o actual concreto, en el que un tiempo posterior podrán evolucionar algunos de los tipos considerados a través de procesos puntuales de densificación o sustitución, de la agregación de nuevos artefactos, quizás de contenidos diferentes, o incluso de transformaciones más traumáticas en un sector para su configuración física, la remodelación urbana. Así, los territorios morfológicos, desde esta visión estructural y funcional de territorio, podrían hacerse equivalentes a unos subsistemas territoriales, que serían áreas territoriales dotadas de una cierta homogeneidad morfológica en el paisaje territorial y en los asentamientos urbanos como expresión sintética de sus características.
La morfología urbana, pues, como teoría estructural que desarrolla y relaciona elementos del tejido urbano y los hechos sociales subyacentes al intermedio de los cuales se sitúan las acciones técnicas de configuración y ordenación del proceso de producción de ciudad. Reflexionar sobre unas prácticas concretas desde donde establecer una teoría y, por tanto, la posibilidad de definir teóricamente los problemas y los instrumentos de una disciplina científica son la línea que se persigue. Y todo esto tiene que ver con este trabajo de investigación de la explosión de la ciudad. Este trabajo que, como os decía al inicio, de 2000 al 2004, en el que se analizan 13 regiones urbanas del sur de Europa, Lisboa, Oporto, Marsella, Montpellier, las italianas Emilia-Romagna, Génova, Milán, Nápoles, Véneto Central, y las españolas Barcelona, Bayona, San Sebastián, una situación fronteriza interesante, Madrid y Valencia. Se busca justamente la discusión de la configuración espacial de estos territorios, consecuencia de este proceso llamado de la explosión, ocurrido desde mediados de los 70, muy diferente a lo que pasa en la ciudad americana o en las ciudades del tercer mundo. Explosión de la ciudad, que quiere ser una imagen sintética de esta etapa, dispersión sobre el territorio, más reforma interior, más metropolización, diferente a los crecimientos en mancha de aceite de los 70. Por eso hablamos de nueva metropolización, como aparición, potenciación de dinámicas de carácter urbano y difusión territorial que van integrándose funcional y económicamente, asumiendo caracteres metropolitanos en cuanto al uso del espacio, consumo de suelo y energía, estructuración funcional, movilidad pluridireccional, polarizadas especializadas, uso intensivo de los espacios naturales, emergencia de nuevas morfologías, etc. Una utilización extensiva y alargada del territorio, nos dice Bernardo Secchi, con acentuada movilidad, producto de la dispersión de la población y actividades en estructuras espaciales de jerarquías menos marcadas como elementos característicos. Acabo. Aunque se presentan con caracteres específicos en cada región, puede resumirse en algunos trazos generales. El cambio de las dinámicas tradicionales, descentralización de la actividad económica, traslado de la residencia a territorios más distantes, notable incremento de flujos de personas y mercancías, aparición de nuevas localizaciones terciarias y de las grandes dotaciones, continua pérdida e insularización de los espacios naturales, algunas operaciones de renovación interna, áreas de nueva centralidad, etc. Transformaciones recientes, por lo tanto, como traducción espacial de los profundos cambios que se están dando en la estructura económica de nuestra sociedad, con consecuencias importantes para la organización de las sociedades locales, la alteración de los paisajes territoriales, los comportamientos y los estilos de vida, etc. La explosión de la ciudad también ha alcanzado al concepto de ciudad y a los contenidos tradicionales de la disciplina urbanística, haciendo necesarias nuevas taxonomías, ciudad extensiva, dispersa, difusa, discontinua, fragmentada, líquida, etc., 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 para identificar las nuevas modalidades urbanas. Puesta en discusión, por tanto, de algunos conocimientos urbanísticos establecidos, reclamando nuevas formas de mirar la realidad y la necesidad de reflexionar sobre la adecuación de los instrumentos disciplinares, de su descripción o interpretación y para el proyecto o intervención urbanística. Por lo tanto, las dos líneas de trabajo se encontraron en este trabajo de investigación desde los años 2000 a 2004 y después han ido siguiendo produciendo elementos que han sido contrastados entre los dos grupos de trabajo. Gracias por vuestra atención. Antonio Font ens ha plantejat, de fet, tres línies del pensament d'Indovina que han sigut particularment fèrtils entre nosaltres, no? Primer, la noció de que la fase actual del procés d'urbanització es caracteritza més per la dispersió que per la concentració.
No? Nosaltres veníem d'aquell període molt marcat, no?, per la fase concentradora del procés d'urbanització, que cap als anys 70, cap als anys 80, tant aquí com a Itàlia, s'estronca i comença a donar aquesta tendència a l'ampliació de les àrees urbanes, l'allargament de les xarxes i la dispersió de l'urbanització sobre l'espai. I d'aquí la noció de l'explosió de la ciutat, que Antonio i els seus col·legues van utilitzar i que ja havia avançat, com sabeu perfectament, Henri Lefebvre a l'any 69. Segona noció que ens ha marcat molt, aquesta idea de que en aquestes circumstàncies es pot produir un divorci entre la forma urbana i la condició urbana. És a dir, que per haver-hi condició urbana, formes de vida urbana, economia urbana, relacions urbanes, nivells de serveis urbans, no cal la forma urbana canònica, és a dir, compacta, complexa i sense solució de continuïtat. I tercera qüestió que en la reflexió conjunta que han fet els companys també de la Universitat Politècnica amb els companys de Venècia ens ha impactat molt, que aquesta dispersió de l'urbanització sobre el territori no comporta la fragmentació de les àrees urbanes, sinó al contrari, la seva integració, la seva major interdependència, és a dir, la seva metropolitanització. Aquestes són, jo diria, les tres idees centrals que vertebren, no?, la relació entre aquests dos grups de recerca i, en bona mesura, la nostra reflexió sobre el territori i la que s'ha fet des de Venècia. Parlarà ara Pilar Riera, que ha estudiat també estructures territorials i, en particular, sistemes urbans. Endavant, Pilar, endavant. Bé, moltes gràcies, Oriol, per haver-me convidat en aquest acte. D'homenatge del mestre i de l'amic Francesco Indovina. No sé si parlaré exactament del que em dius tu, Oriol, sinó que intentaré parlar una miqueta de què és el que va portar el Francesco Indovina. No fer-los-hi cas, jo crec. O sigui, aquesta és la seva principal funció. El Departament de Geografia, les seves aportacions al Departament de Geografia. Jo crec, tal com has dit tu, Oriol, que les relacions del Francesco Indovina en Catalunya passen bàsicament per el Departament de Geografia de l'Autònoma, el Departament de Girona i després crec que també en part pel Departament de Lleida, amb menys intensitat, pel fet de que el Francesco va assistir bastantes setmanes urbanes i jo crec que el 2016, que és l'any de la fotografia aquella que has passat, crec que va ser particularment important per Francesco perquè em sembla que se li va fer un homenatge a Lleida. No? Evidentment, passa també les relacions de l'Indovina a Catalunya per la Politècnica i per tots els grups de treball de l'Antonio. En relació al Departament de Geografia i l'impacte de l'Indovina en el Departament, jo voldria fer tres mirades, tres aspectes. Per un costat, els inicis i com funciona tot això al començament. Després, què és el que jo crec que ens aporta el Francesco en la nostra concepció del territori i, finalment, quines repercussions han resultat o quins resultats hem obtingut de la passada de l'Indovina pel Departament. Fa pocs dies, l'Oriol ja ho ha dit, ja ho tenia apuntat, però fa pocs dies que l'Oriol ens va dir en aquell acte a Venècia la importància de l'article que la Laura Zomina ens va fer conèixer sobre l'ús capitalístic del territori. Ningú coneixia l'Indovina, no llegíem gaire els italians i llavors això va ser un punt d'inflexió en la nostra formació contínua que hem de tenir tots els docents. No? Jo crec que, de totes maneres, la relació forta de l'Indovina amb el departament passa quan, com ha dit també l'Oriol, amb aquells convenis que es fa entre el Departamento, que no me recordo com es diu, que dirigia l'Indovina a Venècia i l'Institut d'Estudis Metropolitans, que dirigia l'Oriol. Jo diria, podríem dir segurament, sense por d'equivocar-nos, que va ser l'inici d'una gran amistat. A partir d'aquí comença una relació que es va consolidant entre l'Indovina i el Departament de Geografia, que es comporta
D'entrada, les dades de recerca del mateix Indovina a la nostra universitat, en el nostre departament, visites i conferències quan l'Indovina venia, per exemple, pels treballs que feia en el POM de Terrassa, doncs passava pel departament i les seves visites sovint passava pel departament i aprofitàvem per parlar amb ell, d'explicar-li les nostres recerques i que ens fes alguna conferència. I recordo concretament que una visita, no sé si eres Turiol, al riu Ripoll, amb tècnics de l'Ajuntament, no, potser no hi eres, en què bueno, tota la problemàtica que suposava el riu Ripoll en aquell moment a Terrassa, doncs els tècnics estaven embadalits escoltant les opinions no encara definitives del Francesco Indovina. Aquesta vinguda del Francesco en el departament tan freqüent va suposar també estades de professors de l'IUAP, de nostres a l'IUAP, i també del departament de Venècia, de l'IUAP, en el nostre departament. Concretament recordo especialment l'estada del professor Miquel Àngelo Sabino en el nostre departament. Finalment, hi ha un intercanvi de doctorats, d'Erasmus, entre les dues universitats, i l'Indovina va passar a ser un referent per a tots els que ens dedicàvem a l'estudi del fenomen urbà en el sentit més ampli. Una gran rigorositat en la seva exposició, escoltar molt el que li explicaves i et rebatia el que ell considerava que s'havia de rebatre, però sempre acompanyat de la seva simpatia i de la seva amabilitat. Les mirades sobre el territori que jo crec que ens va portar el departament, el Francesco Indovina, jo crec que són, jo parlaré de tres. En primer lloc, una nova mirada sobre l'expansió del fenomen urbà, l'urbanització dispersa, la dispersió, diguem-ne com vulguem, però aquesta dispersió que ja en els anys 90 era clarament evident en el nostre territori i que ja estava sent molt analitzada i molt estudiada. Recordo que tot buscant la Città Difusa, amb l'Abel Albet, que em sembla que no hi és aquí, amb el seu cotxe, em sembla, perquè, bueno, reflexionàvem sobre, buscant la Città Difusa, al Vallès, que no vam trobar enlloc, reflexionàvem sobre la dispersió urbana. Evidentment, cap exemple de Città Difusa en el Vallès, tal com ell l'havia definit i conceptualitzat i analitzat a partir de la realitat del Vèneto. Evidentment, difícilment podem trobar una Città Difusa més o menys semblant, més o menys semblant al nostre territori. A casa nostra, alguns han donat el nom de Città Difusa a problemes, a situacions de difusió de l'urbanització, etc, etc. Però en cap cas es corresponen aquestes aplicacions d'aquest concepte al que realment el Francesco va definir com a Città Difusa, que segurament deu ser bastant única en el Vèneto. Però a més de constatar aquest fet innegable de la urbanització, del prol urbà, etc., de comentar les diverses formes d'urbanització, les seves reflexions anaven sempre més enllà i es preguntava sobre les deficiències i problemàtiques que aquesta difusió representava pels ciutadans que vivien i com des del govern del municipi i des d'altres instàncies governamentals competents amb el tema podien fer-hi front i de quina manera. De quina manera es podien resoldre o pal·liar les diferents problemàtiques que vivien els ciutadans que vivien en la Città Difusa. La proximitat als serveis, problemes d'habitatge, infraestructures, problemes ambientals, etc, etc. És a dir, passava de l'anàlisi del fenomen a pensar en la resolució de les problemàtiques generades. Passava de considerar negatiu el fet de la dispersió urbana, idea que estava força generalitzada pels problemes i mancances que comportava, i posar la seva atenció i focus en la resolució de les problemàtiques que aquesta dispersió generava. L'anàlisi del fenomen de dispersió de l'urbanització el va portar poc després, com ha dit l'Oriol, a la formulació del concepte d'arxipèlag metropolità. Aquí va passar a parlar de xarxes urbanes, de relació entre ciutats, relació de les ciutats amb el seu entorn, etc. I això entroncava, en aquest cas, amb una línia de recerca que jo havia portat a terme bastant temps. Una segona mirada que crec que també va ser important per nosaltres va ser la de la pluridisciplinarietat. Un bon anàlisi del territori, segons Francesco Indovina, ha de ser clarament pluridisciplinar. Quedar-se en un anàlisi des de la pròpia disciplina és i serà sempre molt incomplet. Ara bé, aquesta mirada múltiple
des de molts enfocs acadèmics i professionals i el treball conjunt entre diverses disciplines i professionals es contradiu molt amb el nostre sistema universitari acadèmic, que tanca molt les professions i els estudis amb la seva, petita bombolla, no? I, per tant, poc obert a altres disciplines. L'ESCOT, des dels seus orígens, en l'àmbit vuitè del Congrés de Cultura Catalana, és un exemple molt, molt lloable de pluridisciplinarietat. Tan sols mirant la llista de socis, la seva formació o la seva professió, es posa clarament de manifest això. Jo m'imagino que la Junta actual deu haver fet aquesta llista i aquest anàlisi de saber qui som i què som. Nosaltres, quan jo estava a la Junta, que no me'n recordo ja quin any era, quan vaig estar a la Junta, però vam fer-ho això i ens sortien més de 10 professions o estudis diferents. Jo crec que no hi ha cap altra societat acadèmica en aquest país que tingui aquest ventall tan gran, que vol dir mirades conjuntes dels diferents socis sobre un mateix tema. I em sembla que l'ESCOT en això és admirable i segur que continuarà sent així sempre. Els que ja creiem en aquesta mirada, o que ja creiem en aquesta mirada pluridisciplinar, que algunes vegades xocava i xoca encara dins de la pròpia disciplina, de vegades, vam quedar molt reforçats amb aquesta visió que veiem, amb aquesta visió que intuïm del Francesco, que jo crec que no va ser mai explícit en cap dels seus textos, i això Oriol ho deu saber. No sé si ho ha dit alguna vegada, això de la importància de la pluridisciplinaritat, sí que ho ha dit, no? En el seu cap, en el seu cas, els seus treballs, en els seus equips, en les seves propostes, això hi és clarament. Ell era advocat, treballava amb tota mena de professions diverses. Finalment, un tercer tema que ens va, jo diria que marcar una mica, va ser la presa de decisions sobre el territori. Francesco és absolutament contrari, com segurament molts de nosaltres, amb un govern de tècnics. Considera que les decisions sobre el territori responen a una mirada política, l'Antonio ja ho ha dit, que és, o ha de ser conseqüent amb les opcions polítiques, ha de ser conseqüent, no sé, sempre ho és, ha de ser conseqüent amb les opcions polítiques i socials de qui té el mandat de governar. Ara bé, ell ens diu, ho ha dit l'Oriol, ho diu el Francesco i ho dic jo també, el govern del territori són diferents opcions polítiques, tècnicament, i jo hi afegeixo, pluridisciplinàriament ben informades. En la presa de decisions sobre el territori, doncs, segons el Francesco, el paper dels tècnics és secundari i de suport a les instàncies polítiques del govern. Aquestes tres mirades ara ens semblen força òbvies, però molts de nosaltres, en el seu moment, els que ens dedicàvem a qüestions de planejament o de territori o de ciutats, ens va fer reflexionar força i, sense donar-nos en compte, les vam anar incloent en la nostra pràctica professional, sigui docent, de recerca o de treballs professionals. Finalment, per acabar, i parlant de les repercussions o les conseqüències de la vinguda o de l'estada tantes vegades del Francesco al nostre departament, una de les, només parlaré d'una, que és la creació d'un màster en polítiques i planificació ambiental entre els dos departaments d'entrada, entre el departament, que no sé si encara era el mateix, que ja no el dirigia ell, em sembla, i el nostre departament, per fer un màster internacional, un màster europeu o el nom que fos. El nom era, en italià, Laurea Especialistica in Planificazione e Politica per l'Ambiente. Nosaltres en català dèiem màster en polítiques i planificació ambiental. Com si fos ara, recordo el dia que el Francesco va venir al meu despatx, jo era directora del departament en aquell moment, i em va proposar aquest màster, que ell després no hi va participar, sinó que era una miqueta l'iniciador de la idea. Jo no sabia pas on em ficava. Vaig dir que sí i vam començar-ho a tirar endavant. Molts problemes vam tenir, però el resultat va ser molt bo. Només una problemàtica explicaré. Ells tenien un 3+2, és a dir, 3 anys de Laurea, 3 anys de grau i 2 anys de màster. La Universitat Espanyola té a les nostres disciplines 4 anys de grau i un de màster. Per tant, havíem de casar 3+2 amb 4+1. Enteneu?
Per tant, els estudiants italians que entraven en el màster havien fet 3 anys de laurea només. Els nostres estudiants, per entrar en el màster, havien d'haver fet 4 anys. Amb la qual cosa vol dir que, pel mateix títol, uns havien d'estudiar 5 anys i els altres 6. Això ja va ser el primer problema que ens vam trobar. Bé, es va anar resolent tot plegat i la primera promoció es va fer el curs 2006-2007 i només hi van participar estudiants italians i alguns dels assistents també hi van participar, com l'Antonio Font i en Carles Llop, que els vaig convidar a participar en alguna classe i que no se'n deuen recordar en aquest moment, però jo me'n recordo bé. L'evolució d'aquest màster va ser molt rellevant, un fet inqüestionable, que de 2 universitats van passar a 5 universitats. De catalanes hi havia 2 universitats, la UAP i la Universitat de Girona, representades pels 2 departaments de geografia, potser el Joan en parlarà. Hi havia, evidentment, l'IUAP, representat per la Facultat de Planificació i del Territori, que llavors ja no era departament, sinó que facultat, havia hagut una transformació a la Universitat Italiana en aquells moments. I final, després, el Departament de l'Alguer, el Departament d'Arquitectura de l'Alguer, de la Universitat de Sàsseri, i finalment la Universitat de Lisboa, l'Escola d'Arquitectura, la Facultat d'Arquitectura, o no sé si és escola o facultat. Aquest màster ara fa temps, fa un parell d'anys que no es fa, però durant els anys que s'ha anat fent ha suposat realment un intercanvi importantíssim de professors, d'estudiants, d'idees, d'anar i venir, d'amistats que es creuen i que es fan, i jo diria que per un gran enriquiment, no només dels professors i dels doctorants que hi participaven, sinó també per part dels mateixos professors que vèiem noves maneres de fer quan anàvem a fer cursos o classes a altres universitats. Al meu parer, el Francesco ha sigut un dels grans referents del nostre departament, ampliant la seva mirada, ampliant la mirada i obrint noves perspectives d'anàlisis i fenòmens territorials i, sobretot, pel seu treball rigorós i incansable que representa el seu gran compromís amb la societat. Francesco, grandíssim i tantíssim auguri, en nom del Departament de Geografia de la UAP, te ringrazio per tot quel que hai fatto per noi. I aquí acabo. Moltes gràcies. Donaríem ara la paraula a Joan Vicente. Sí, bé, primer de tot agrair a l'Escot doncs, l'organització de l'acte i a l'Oriol per haver pensat de que vingués una representació de Girona, fos qui fos, però bé, semblava que si es parlava de Francesco Indovina a Catalunya, Girona hi havia de ser perquè, bé, perquè diguéssim, per Girona ha estat important, en cos que la Pilar també ha dit per l'Autònoma, i probablement també Girona en algun moment per l'Indovina també ha tingut el seu apreci. L'Oriol, com us ha dit, ens va donar unes indicacions de què havíem de parlar. Jo sóc obedient normalment, intentaré arribar-hi, però en fi, no ho garanteixo. Per tant, veurem. Primer, jo vaig conèixer a Francesco Indovina, per començar per un mateix, en fi, és una manera fàcil, l'any 1990, el mes de gener de l'any 90, després d'un viatge amb l'Abel Albet i la que era llavors la seva muller, amb un Fiat Uno d'aquí fins a Venècia, perquè jo vaig ser un dels primera promoció Erasmus a partir d'aquest programa d'intercanvi entre l'Institut d'Estudis Metropolitans i el Departament d'Anàlisi Econòmic i Social del Territori. Després d'una entrevista inoblidable que hi havia l'Oriol Nelo, Mauricio Marcelloni i l'Amador Ferrer preguntant què volien anar a fer a Venècia. En fi, el cas és que allà va ser doncs, el primer, a partir d'aquell moment, el primer contacte amb Francesco Indovina. A partir d'aquesta relació que, com ha dit la Pilar, crec que ha estat molt important per molta gent, i no només per la gent, sinó també pel pensament d'aquesta gent respecte al territori. I ja que hi som i que hem vist alguna foto a l'Indovina, del que recordo en aquell moment, podríem fer servir allò de Raimon del T conegut sempre igual com ara, eh? Allò dels cabells blancs, la bondat a la cara, els llavis fins dibuixant un somriure, amic company. L'Indovina té 90 anys, però en fa 30 no sé quants, era molt semblant. No sé si és que llavors semblava més gran o ara més jove, però en fi, l'he conegut sempre igual. A l'Indovina jo no el coneixia fins aquell moment, malgrat haver estat a l'Autònoma, a mi no em va tocar
el despilfarro urbanístico, però sí que quan hi vaig anar sabia que era un dels que, de les persones que no em podia perdre, tot i que aquell any va ser l'any de les manifestacions contra l'Expo 2000 de Venècia, per tant, de classes poques, però sí que va servir per iniciar una relació amb ell interessant i ja aquí som també per iniciar relació amb una persona que em sembla que està escoltant, que és Laura Fregolent, amiga de l'ànima. Tenim una altra persona, deixeu-me que l'esmenti, la Marina Dragotto, que fa relativament poc que va morir, però que també estàvem tots estudiant allà. A partir d'aquesta relació inicial, jo crec que la relació de Girona amb Indovina en part és com un spin-off de l'autònoma, per dir-ho d'alguna manera, com allò una subsèrie. L'Indovina, que jo sàpiga, el primer cop que va venir a Girona va ser l'any 93, el vam convidar en unes jornades. L'última que jo sàpiga és el 2018, per tant, uns quants anys de venir més o menys sovintejat. Ens ho havíem passat molt bé. Ell havia estat en uns apartaments del carrer de la Força on hi havien estat, jo què sé, George Steiner, que eren de l'universitat, i Hobsbawm, per tant, en fi, ell estava contentíssim d'estar a Girona, ja ho podeu imaginar. I quan venia, nosaltres devíem ser d'aquells que l'Oriol ho ha escrit en aquest llibre, que l'he portat, ja que s'ha esmentat diverses vegades, i que la Pilar, sí, un xic de... I que la Pilar també ha comentat, nosaltres devíem ser d'aquells de Girona, la Mita Castanyer, bàsicament, l'Isabel Salamanya, jo, dels que li anàvem a ensenyar la nostra ciutat difusa. I que probablement ell, no probablement, segur que pensava, això és la ciutat difusa. Però bé, vinguent ara amb la Sarfa i pensava, és un xic com quan també ensenyàvem els nostres districtes industrials a Becatini, i ell pensava que això no eren districtes industrials. Diguéssim, només podia ser un, el de Prat o el d'allà fos, doncs la ciutat difusa només podia ser la del Vèneto, tot l'altre eren, en fi, altres coses. Però, malgrat que no fos la ciutat difusa, tal com ens la Indovina, sí que la seva ciutat difusa crec que ens va ajudar molt a Girona, però el que us diré a continuació, i aquí és quan vaig un xic cap al que ens demanava l'Oriol, espero. Per què és important el que ens aporta, sobretot a partir de la ciutat difusa, Indovina, a la lectura que fem del territori en general i del territori gironí en concret? Diria que per tres coses. Primer, perquè, com ho diria, és una referència assimilable. Esclar, som a primers anys 90, recordem que en aquells moments encara anàvem, diguéssim, a remolc de les idees de la contraurbanització de Berry, estàvem en aquells moments, recordeu, amb aquells estudis de Vandenberg i companyia del cicle de vida de les ciutats, que tots miràvem a veure fins a quin punt aquestes imatges ens eren útils per entendre el que estava passant al nostre territori en general, el gironí en concret. I la veritat és que quan arriba l'Indovina amb aquesta, diguem-ho així, imatge de la ciutat difusa, sí que veiem que parla d'alguna cosa que ens és força més propera. Pensem, per exemple, que, esclar, ell, la mirada de la ciutat difusa no la fa des d'una gran ciutat, la fa des d'una relativament petita ciutat, que és Venècia, mirant un territori fet de petites ciutats, com Pàdua i Treviso, i de ciutats encara més petites, i d'un camp que s'urbanitza. Tot això, vist des de Girona i mirant des de Girona a Catalunya, era un territori de partida que s'assemblava més al nostre. I això em sembla que era bastant, diguéssim, que ens va com estimular bastant. I també, diguem-ho, explicat d'una manera que era bastant intel·ligible, que se l'entenia. No només perquè parlava de coses que en comú, sinó perquè el llenguatge era més proper. Penso en altres autors italians que són molt difícils d'entendre, almenys per mi. Doncs Indovina se l'entenia. A més, pensem això, no? Que Girona, doncs, són unes comarques també amb un sistema de ciutats prou interessant, amb una ciutat mitjana i de, doncs, com és Girona, prou interessant, amb el seu centre històric. Pensem que és un territori molt infraestructurat ja des de fa moltes dècades, inclús algun segle, per tant teníem similituds amb el que ell més o menys es explicava que era el seu punt de partida de la ciutat difusa. Posats a tenir similituds, fins i tot hi ha qui diu que a Girona també hi havia centuriació, a parts de l'Empordà, dels dos Empordàs, que hi ha traça de la centuriació, com el Vèneto. Per tant, què més volíem? Per tant, aquest primer punt, que l'he explicat un xic
potser frívolament, però realment era important, no? Algú que parlava d'alguna cosa que s'assemblava potser al que teníem. No era segurament el que ell deia, però s'hi semblava. I això ens donava molt de joc per parlar-ne. Segona cosa que ens aporta, i més tinguent en compte això que deia d'altres models, potser més allunyats, més anglosaxons, que sovint doncs, no acabaven d'encaixar, i és que ens porta una mirada, diria, força més subtil i complexa d'aquest territori. És a dir, quan vèiem que Girona, als anys 90, que ja era una ciutat d'èxit, per la Girona ciutat, una ciutat que comença doncs, a expandir-se territorialment, que la fusió amb Sal i companyia ja era més que un fet. Però bé, és a dir, ens permet una lectura que va més enllà de veure això com una simple expansió urbana de la capital, que ens permet anar més enllà d'una simple lectura de la suburbanització que ens podien dir certs models. I ens porta això, inclús amb llenguatge seu, no? A veure que estem en un territori on aquesta idea del camp urbanitzat és força certa, o força més certa que en d'altres llocs de Catalunya. I que, per tant, com a sòcol, com a punt de partida d'aquest procés, no, cap a una ciutat difusa, doncs potser això funciona. Pensem també que és un territori on, fet amb una àrea urbana doncs, prou consolidada, prou, també prou complexa, prou dinàmica, i en transformació que... Mireu, aquí... La Pilar Riera va ser codirector de la meva tesi, l'Antonio Font va estar al tribunal de la meva tesi, Francesco Indovina va estar al tribunal de la meva tesi, que anava de l'àrea urbana de Girona i el procés de construcció de l'àrea urbana. No? I, per tant, era un tema en aquell moment prou interessant. I jo parlava d'una cosa, de metròpolis mitjanes, però clar, no som una gran metròpolis, però tenim comportaments metropolitans en la seva escala. Aquesta lectura de l'Indovina també ens portava a veure el nostre territori, ja no Girona, sinó el conjunt dels comarques de Girona, fet com un sistema de petites ciutats que entre elles s'integren, que a vegades s'integren amb Girona, que llavors, per cert, no, també aquí a partir amb els plans territorials, aquesta visió doncs, ja més integrada de les ciutats i les seves xarxes, doncs, crec que va tenir prou recorregut. Un territori on la segona residència, on tot el turisme estava transformant profundament el que era el món rural, o el que en teníem com a món rural, i no només el món rural. I on, a més, i cada vegada més, també estava integrat en aquesta lògica de metropolitanització, ja, diguéssim, a escala de país, d'una manera clara, i que si voleu després, amb l'arribada d'alta velocitat, etc., doncs no ha fet res més que augmentar. No sé si anant cap a aquesta imatge que no m'acaba de convèncer de l'arxipèlag metropolità, no sé si anant cap a aquesta proposta de la ciutat de ciutats, però en tot cas un fet cert, no? Aquest procés d'integració que s'estava visquent ja des dels anys 90. Diria que tot això, aquests cinc punts mal estructurats, crec que l'Indovina va tenir bastant a veure en la manera com ens vam començar a mirar o com vam aprofundir en la mirada de les comarques de Girona, de la seva ciutat central, més enllà de la simplificació. I per últim, i acabo, la tercera cosa que ens sembla molt interessant de l'Indovina, que també ja s'ha comentat, que va més enllà, en fi, jo aquí he vingut un xic com a representant de comarques, per dir-ho així, però ara deixeu-me anar un xic doncs, més cap a una altra escala, i és aquesta cosa que s'ha comentat bastant, que només l'esmento perquè realment és molt important, que és aquesta relació entre forma i funció i condició urbana. No? Aquesta mirada, que la seva no és l'única, però sí que ha estat important i, a més, després, sobretot a partir de l'Oriol, no? Doncs, ha anat guanyant amb riquesa i amb matisos i amb coneixement, crec que és un tema fonamental pel nostre país. És a dir, un país com el nostre, on les idees de camp i ciutat, d'urbà, rural, de Barcelona, territoris estan tan prenyades de significats que van més enllà, no? del fet objectiu, una mirada amb relativament pocs prejudicis, com la que fa l'Indovina, en relació a aquesta relació de forma i funció, em sembla que és molt, molt important, molt necessària
Crec que Vinguent, volia colar una cosa que he llegit aquest matí que m'ha posat molt nerviós. I ara la dic perquè he llegit un article al VilaWeb d'un senyor que parla de la desaparició dels catalans. I un senyor que és professor Princeton, per tant. I en un cert moment diu, fins als anys 90, els catalans ens extingim, diu. Fins als anys 90 el límit estava a la Tordera. A partir dels 90, amb l'arribada de la segona residència a la Cerdanya i a l'Empordà, aquest límit ja arriba dalt de tot. Torno, per tant, ara sembla que m'hagi desviat un xiprot, ho intento recuperar. És a dir, aquesta lectura sense prejudicis documentada de la relació entre forma i funció urbana al nostre país és especialment transcendental. I crec que la tenim molt desviada. A més que anàlisi territorial faria falta psicoanàlisi territorial, perquè és de divan la manera com ens mirem el territori sovint i quines càrregues li estem donant. I amb això, i acabo, l'Indovina sí que crec que ens porta una mirada, he dit sense prejudicis, o aparentment sense prejudicis, però una mirada que ens faria molt de bé si fóssim capaços d'aplicar-la un xic millor. Fins aquí. Merci. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Joan. Dèiem que amb les línies d'interpretació que ens proposava Antonio Font ens sortien com tres grans temes, no? Primer, el tema de la dispersió urbana com a tendència dominant en el moment actual del procés d'urbanització. Segon, la qüestió del divorci entre forma i condició urbana. La tercera, la tendència a la integració territorial als processos de metropolitanització. Això ja, aquí hi ha tot un seguit de línies particularment fèrtils, doncs, que en les quals el pensament i la reflexió d'Indovina ens ha ajudat. Per als geògrafs, potser a la línia del que comentaven Pilar Riera i Joan Vicente, hi ha també unes altres tres línies, no? Una primera s'hi referia ara el Joan, que és el trencament amb el paradigma de la macrocefàlia i de la concepció del desequilibri territorial. Aquella idea que havia prenyat, amb tanta força el pensament territorial a Catalunya i que comporta, que de fet inclou, una visió negativa del procés d'urbanització com a element disruptiu de l'ordre social i fins i tot de la identitat nacional. No? Pensem que quan Indovina comença a venir aquí, en els anys 90, encara a mitjans dels anys 90, el Pla Territorial General de Catalunya es planteja com primer problema territorial a Catalunya la concentració de la població i l'activitat a Barcelona, que feia 20 anys que estava perdent població a marxes forçades i que havia perdut, d'entre l'any 76 i l'any 95, un quart de milió d'habitants. Aquesta, jo diria que això és un primer... Per als geògrafs ha sigut també, penso, particularment interessant el que ens ha portat la reflexió d'Indovina del trencament de la relació entre la grandària de la població i la jerarquia dels serveis. Nosaltres, i Pilar Riera n'és un exponent claríssim, no? Hem esmerçat molts esforços en aquesta línia, en veure com es relacionava la grandària de cada una de les localitats, de cada un dels assentaments, amb els serveis que oferia, seguint en bona mesura la teoria del lloc central, de Kristaller, etc. No? I Tobin ens va fer veure que amb una tendència a la dispersió de l'urbanització sobre el territori d'extensió de les xarxes, aquesta relació es anava fent cada vegada més i més banal i, per tant, poc interessant des del punt de vista interpretatiu. I això ens ha portat a una tercera noció, que és amb la dificultat i potser la inviabilitat de delimitar espais autocontinguts i autorreferenciats, en la línia del que havia sigut la tradició de la geografia catalana de tota la vida,
dels que veniu de comarques i dels que no venim de comarques, no? És a dir, amb aquesta idea de que es podrien delimitar uns àmbits, aquests àmbits resultaven no delimitables perquè cada una de les xarxes que cobria el territori tenia extensions diferents, etc, etc. Jo diria que aquestes tres línies, aquestes tres aportacions se sumen a les que anteriorment comentava l'Antonio i que, a més, comparteixo molt amb Joan Vicente que això té, a més, tres característiques, tal com ens ha arribat. No? Són unes referències assimilables, són properes, ens són molt més properes que les visions del Urban Life Cycle, per exemple, de la Counter-Urbanization dels anglosaxons. És una mirada que és transversal, ens deia Pilar Riera, i també ens suggereix, finalment, la necessitat no només de comprendre i analitzar, sinó de governar el territori. No? I que jo diria que aquest conjunt d'elements, segurament, entre aquests elements hi ha una bona part de l'aportació que ens ha fet Francesco Indovina. Si us sembla, podríem ara obrir una mica de col·loqui aquí per qui vulgui intervenir. Home, això és un cas de redundància. Va. No és redundància, és una cosa que no he dit. Que ho he dit una altra vegada, tu t'ho havia comentat, algun dia s'hauria de fer, algú s'hauria de dedicar a seguir la traça de les relacions entre catalans i italians en relació al territori. Toni Font ha parlat des de l'any 72, hi ha Jordi Borja, que també, en fi, hi ha estat una experiència. Hi ha aquella fotografia de Laura Zumin que quan la vas ensenyar ara al setembre a Venècia, a mi em va Berlinguer i Robert Raimundi, la Laura Zumin. És a dir, és una relació que crec que ha estat tan fèrtil que si algú es dediqués un xic a recollir-la, no? i a intentar explicar això, quins fils ha anat portant, seria molt, molt interessant, pensant que és una relació que no s'ha acabat, per altra banda, espero, no? I que, per tant, en fi, que aquesta fertilitat encara produeix. Que segueix ben viva. I afegim alguna cosa? Pilar. Sí, en relació amb el que dius ara tu, en Joan, jo, a un moment determinat, vaig estar mirant les referències bibliogràfiques de diferents articles de geògrafs. A partir d'un moment comencen a haver-hi moltes referències, evidentment amb treball sobre la ciutat, sobre el territori, sobre l'urbanització, etc. Comencen a haver-hi moltes referències a pensadors, com l'Indovina, sobre la ciutat i sobre el territori. No només aquí a Catalunya, sinó també jo crec que hi ha un esprol i amb revistes espanyoles comença a haver-hi també bastantes referències bibliogràfiques relacionades amb l'Indovina o amb altres pensadors sobre la ciutat, urbanistes italians. I em sembla que això, jo crec que nosaltres vam començar a fer moltes referències bibliogràfiques, moltes coses, pensant, tenint en ment a les idees que ens anaven arribant de l'Indovina i que les païem i les devíem traduir amb algun article i, per tant, posava una bibliografia, això arribava amb altres ciutats i amb altres revistes espanyoles i llavors resultava, jo recordo en aquells moments que anava bastant per Madrid amb una associació de geògrafs espanyols, bueno, dir que coneixies l'Indovina era... Dic, no, és que l'altre dia va estar sopant a casa. Bueno, em semblava que fos una espècie de déu, diguem-ne, no? Però vol dir que jo diria que en aquest cas nosaltres vam ajudar a fer una certa difusió de tot aquest pensament a la resta de geografia espanyola. Això, sí. Hi ha una qüestió, això que diu la Pilar és cert, no? Jo com a generació més jove, diguéssim, que vaig tenir l'Oriol de professor... Hòstia, les primeres reaccions quan ens passava els apunts, Benévolo, Camany, Indovina, etc, dic, uau, hòstia, això, jo venia de geografia i sembla que he d'estudiar geografia d'Itàlia, no? Aleshores, no, després amb el poc temps entens una mica que l'estructura d'analitzar el territori des d'aquesta mirada més des de l'arquitectura, l'economia, la qüestió de la ciutat difusa que ens proposa el Francesco és una manera d'entrar a entendre la configuració d'un territori complex. No? En tot cas, sí que volia fer un comentari
perquè la sessió està enfocada, diguéssim, a la percussió a Catalunya d'en Francesco Indovina. Jo no voldria deixar de parlar del planejament territorial. En el moment en el que l'Oriol Nel·lo, com a secretari del govern en matèria de planificació territorial, diguéssim, consultava constantment el Francesco, no?, sobre com estem fent les coses. I el Francesco sempre tenia una mirada crítica. Jo recordo un comentari quan li estàvem ensenyant els plans que deia «troppo verde». Troppo verde, vedo qua, troppo verde, perquè en el moment en el que estava plantejant un màster sobre la qüestió ambiental, s'ha de dir. És a dir, no deia troppo verde en el sentit que sobrava el verd, deia troppo verde perquè aquestes funcions, aquestes estratègies que li donaven als assentaments, ell deia, us hi heu de ficar més, us hi heu d'insistir més, la qüestió de l'habitatge, heu d'anar més a fons. És a dir, ell tenia una mirada del territori que encara era més planificable, encara entenia que el govern podia anar més enllà. I aquesta és una qüestió que crec que el Francesco doncs, ho deia, tenint en compte que ell se sentia, com dir-ho, que el que havia passat a Catalunya per ell era la sublimació de del seu pensament geogràfic i del seu pensament del govern del territori. És a dir, això que ha passat a Catalunya, pel Francesco, segurament és el model a seguir pel seu territori. I ho diu molt, molt sovint en aquesta entrevista, no?, que l'Oriol li va fer arran del llibre d'Icària, no?, deia, falta govern del territori i fins i tot doncs, planteja, no?, el cas català ha sigut l'element que segurament doncs, ha arribat al súmum del que toca, diguéssim, en matèria de planificació territorial. Però, malgrat això, encara volia més, i encara volia més. No? I aquesta qüestió jo crec que el Francesco la transmet d'una forma simpàtica, amable, entenedora, i que doncs, crec que molts de nosaltres en som deixebles d'aquesta mirada. Hi ha sobre això una anècdota divertida. No? Deia, parlàvem d'aquell desè aniversari de l'urbanística espanyola. No? Hi va haver una operació, en Jordi Borges se'n recordarà, no?, organitzada des del Ministeri amb els representants, diguem-ne, de tots aquells urbanistes amb Mangada, Climent, etc., que havien estat precisament en contacte en els anys 70 en Venècia i a finals dels 80 anem allà a ensenyar les coses que estem fent, no? I aquest l'Indovina diu, home, és una mica agradós per nosaltres, no?, de veure que moltes coses que nosaltres dèiem que caldria fer, les esteu fent vosaltres i no les hem pogut fer nosaltres. Però amb la ironia que el caracteritza, conclou: noi, sense altro, abbiamo sbagliato tutto, ma non si può dare che tu, voi avete fatto tutto bene. Eh? I efectivament, non abbiamo fatto tutto bene. Eh? Tanquem aquí, doncs. Doncs vinga, moltes gràcies a tots.